Ha arribat el moment de desvetllar el gran secret de 4 veritats i una mentida. Realment jo pensava que això seria molt més fàcil i vaig dir que una era mentida, però és que realment hi ha gent que no ha sapigut quina és. I el pitjor de tot, amics meus, que s'han equivocat, sí, amics. Videojoc de camions? Em sembla que alguns de vosaltres us penseu que el meu dia a dia és així. Oh, mira quin vers més bo. La cultura. Però a veure, com a tothom, m'agrada jugar a videojocs, reminiscències de l'adolescència. Hi ha un joc que em va enganxar moltíssim, que és el Euro Truck Simulator, però és que és lògic, m'agraden les carreteres, m'agraden les ciutats, m'agrada la geografia, que jo he estudiat magisteri amb la menció de geografia i història. Pots anar a Praga, a Budapest, a Minsk encara no. 2 hores de trajecte, 120 quilòmetres. Vinga, home, passa. Aquesta gent. Pocs jocs estan en català. Vinga, home, li falta potència a aquest camió. Molt millor, ara. Pardillos! Mira la caravana que tenen els tios. Home, nota que anem carregats fins als topes. Vinga, 26 tones portem, 26 tones a darrere. Aquí darrere. Opa! La poli. Què ha passat aquí? Fin de la cita. Addicte a una novel·la de TV3? Sí, estic enganxat a com si fos ahir. I ara, amb el confinament, no han rodat capítols nous de drama. Però quina és l'explicació? Jordi, com has deixat Jean-Luc Godard per com si fos ahir? Té una explicació. No pretén ser una justificació, però vull que entengueu el fil conductor que m'ha portat a enganxar-me a aquesta sèrie. Ho dic perquè, per contextualitzar, jo no he estat mai enganxat a cap sèrie de TV3. El 2017 vaig estar uns mesos fent de figurant a TV3. Vaig participar en diverses produccions, entre les quals Com si fos ahir. La sèrie encara no s'havia estrenat, perquè, com sabeu, quan es grava amb un mes d'antelació, pràcticament. Per tant, la sèrie encara no s'havia estrenat. Jo feia de figurant, gravava un tros d'escena i ja està. Jo no sabia qui eren els personatges ni tenia idea de la trama. Jo estava allà i em deien, fes de cambrer. Què passa? Que al cap d'unes setmanes et fa gràcia veure't per enviar-li a la mama, per penjar-ho a xarxes i dic, he fet de figurant. I amb la tonteria, una cosa porta l'altra i un dia, no saps com, acabes entrant al TV3 a la carta i dient, vull veure un capítol. Fan de l'Agatha Christie? Sí, i a més, m'agrada molt llegir-les a l'estiu. És com una cosa que associo a l'estiu i a la platja, d'anar a la platja i anar llegint despreocupadament les novel·les de l'Agatha Christie. No sé, cadascú les seves coses. Tu associes un gelat a l'estiu i jo associo les novel·les d'Agatha Christie. Què passa? L'estiu passat, en una setmana, 3. I a més sóc una mica tiquismiquis. Han de ser d'aquesta editorial. Col·lecció Nova Terra de la Llar del Llibre. Això és de l'any 86. Deu estar descatalogat, però m'agrada molt la traducció al català com està feta. És brutal. A més, aconsegueixo molt econòmicament, perquè els compro de segona, tercera, quarta mà, en llibreries de vell, en els punts verds, els intercanvio, els compro al carrer. Aquest llibre era d'un tant Antonio Verbel. Des d'aquí, Antonio, moltes gràcies perquè el teu llibre, anys després, m'ha alegrat l'estiu. Poc que ho saps que estic parlant de tu, Arquitecte frustrat? Al meu institut el tema anava així. Si treus bones notes, ves al tecnològic. Orientació acadèmica brutal, Total, que jo vaig fer el batxillerat tecnològic. Però també escrivia molt bé, si recordo fins i tot a la meva mare que em va dir... Pero Jorge, con las redacciones tan bonitas que haces, ¿por qué no haces periodismo, hijo? Imagineu-vos el Jordi periodista. Qui és Jordi Montañez? Jordi, quin és el teu somni? I vaig anar a la Universitat Politècnica de Catalunya, la UPC pels amics. Però no vaig fer arquitectura, vaig començar enginyeria tècnica informàtica. Encara pitjor. I no recordo res. Vull dir que no em demaneu que us arregli l'ordinador perquè és que no me'n recordo de res. I el motiu pel qual vaig deixar informàtica és el mateix motiu que us vaig dir a l'anterior vídeo. Però he de dir que sí que m'agrada molt les ciutats, l'urbanisme, les construccions, els edificis... Bueno, d'arquitectura ni fava. Ni d'informàtica, Ni de música. Concert al poble d'Hongria on Nostre Senyor va perdre l'espardenya? El meu primer concert a l'estranger va ser a Szeged. De fet, era la primera vegada que anava a l'estranger. I moltes gràcies a la Laia per organitzar el concert i per l'acollida aquells dies a Szeged. En tinc un record molt especial. També us puc dir que és el punt de partida del disc Minsk-Praga-Budapest. A partir de Szeged comencen una sèrie de viatges que han portat, per sort vostra, a la realització de Minsk-Praga-Budapest. Aquesta ningú ha pensat que era falsa. Es notava molt que era com... Us vull explicar que he tocat a Szeged. No sé com fer-ho. Això m'ha fa una mica de postureig, hòstia. Que això és internet. Aquí hem vingut a fer postureig. Si no me'n vaig a casa. O a llegir l'Agatha Christie. O a jugar al camió. Fin de la cita.